Va sortir que tenia un tumor i et diuen, potser tornes a caminar. Jo, com que pot ser? A l'hivern de 2024, què et va fer deixar de competir? Un dia que vam anar de viatge, em sembla, amb la meva parella i tal, no podia ni caminar. Llavors em van fer una ressonància i va sortir que tenia un tumor en l'os del genoll. Era un tumor benigne, però s'havia de treure. Quan em van fer la punció del nervi per posar-me l'anestèsia, algú va passar que el nervi se'm va danyar. Llavors jo vaig sortir de quiròfan, no notava gens la cama i em van dir, bueno, és que està dormida, és normal, però passaven els dies i jo no notava la cama. Jo vaig començar a agobiar-me en plan, què passa, que no noto la cama? O sigui, jo anava amb les crosses i m'havia d'empujar amb la crossa a la cama cap endavant. Llavors em van fer una electromiografia i va sortir que tenia una lesió al nervi femoral. Al final vaig estar mesos amb rehabilitació i tal per intentar millorar cada cop més i ara que han passat gairebé 2 anys, lo he medio superat. I he sigut constant gràcies a, sobretot, la meva família i principalment la meva parella, que sense ell ja et dic jo que avui no camino, perquè he tirat la tovallola tantes vegades en aquest procés.